Com va? Avui, com veus, tenim el carro porrerenc, que ho du el mestre Menut, el meu beset. Avui, com veus, li farem un manteniment, que, com us vaig dir, ho fa un parell de vídeos ja, de lo de la collera i això, que faríem un altre vídeo també en el manteniment del Menut. Com va? Que bé, com veus, ho estem preparant perquè comença l'estivet i ara pues, el cap vespre de tot, quan ja no fa tanta calor, poden sortir i almenys m'ho passant bé. Com veus aquí, tinc aquesta garrafa, aquí de dins hi tinc un poc de gasoil, vermell, del barato, dels tractors, i el que faré serà muntar el carro, que això és una cosa que fa a molts d'anys i sempre s'ha fet. Hi havia gent, normalment soltava en la pixa d'esport, que avui en dia tenim això i pues, les pixes d'esport ja no se guarden. Farem en gasoil. Com veus la diferència, jo aquí ja he començat, veniu aquí de dins. La diferència és brutal. Aquesta fusta, veieu? Aquesta fusta ja la passava aquí de sa i veureu... Oh, ara ve xitxat. I veureu aquest canvi de fusta, hi ha una diferència bastant grossa. No sé si la càmera se pot apreciar o no. Això és una cosa que bé, s'ha de fer i com veus, ben untada per tot, perquè que n'hi hagi. I com veus, això se va fent, a poc, i això ho feien, primer de tot per conservar la fusta, això vendria a fer l'efecte de vernís, el que passa és que conserva un poc més bé. Nosaltres en aquest carro no ho volem vernissar, ja que ho vàrem fer, aquest carro el vàrem fer mon pare i jo, quasi el vàrem fer de zero. Mireu, l'únic que vàrem guardar va ser en els ejes que vàrem guardar. Els ejes, després vàrem guardar el que vendrien a ser ferro, aquest ferro aquest, aquell i tot això és nou, és fet de mon pare i ja vos dic, això és una cosa, un projecte que vàrem fer, vàrem començar a fer-lo fa 2 anys i encara mos queden 4 coses, però ja s'hi pot anar. I ara ho preparem per començaria a anar. Com veus, això és una feina. Bé, vos he de dir que aquesta fusta és reutilitzada, que diguem, perquè aquesta fusta és nord-vell, és una fusta molt preciada, molt valorada. Mon pare la tenia i la veritat és que van fer el carro nord-vell, perquè ho teníem, mos feia nosa per aquí i vàrem decidir fer el carro. I una fusta preciosa, perquè bé, ja veus, ara envernissada no se pot notar ben bé el seu color, però és una fusta bastant guapa. El carro porrerenc, que és aquest estil, això se diu carro porrerenc, que bé, són carros mallorquins, com el seu nom diu, de porreres, bé, porrerenc, i el carro porrerenc és un tipus de carro. Aquest carro se feien utilitzar per fer passeig, ara ja les utilitzem per fer passeig, el que passa és que antes s'utilitzaven per fer feina. Després hi ha el carro de trabuc, el carro de trabuc és un carro pues, que té volqueta, que volca, no? Té una palanqueta i volca. Això és el carro de trabuc, hi ha molt de carros, això és el meu predí. El meu predí un dia me les dirà i jo les penjaré per Instagram, perquè les conegueu, i són tipus de carros molt antics, i això pues, ja s'ha anat perdent. Aquest carro normalment, la seva pintura no és això, és a dir, no se veu la fusta, el que passa és que a nosaltres ens va saber greu perquè, com ja us he dit, ens sap greu pintar aquest tipus de fusta perquè és una fusta molt preciada i jo m'agrada molt el color de fusta així, d'aquest tipus, com veus. Això d'aquí vendria a ser verde carruaje, veus? Això vendria a ser el color. És un negre, un verdet molt oscur. I ja vos dic, jo això no el vaig voler pintar perquè primer de tot la fusta és molt guapa i segon que no. Pues jo ara mateix estic donant gasoil bàsicament perquè, mireu, si veniu aquí i
es tracta de la fusta, no. Es tracta de la fusta, canvia, vale? Això ha tornat rugós, ha tornat fort, m'ha de fer passar el dit, i ara, aquell fa 10 minuts que està en gasoil, vaig tocar aquell i canvia primer de tot, però moltíssim, canvia el que vendria a ser pues el seu tacte. La fusta s'ho vol i això ajuda a conservar. Vendria a ser la conservador. Si no, pues, la fusta se fa malbé, podreix, se corca. Això, pues, això no hi hauria de ser. Que ara en el gasoil començarà a anar un poc. Bueno, això és aquí. Com veus, els braços també els hem posat en gasoil ja. I com veus estan bastant bé. I com veus el color va canviant molt. No sé si la càmera se podrà apreciar tant, però ho intentarem que pugueu veure. Ja vos dic, jo aquest carro l'aprecio molt i farem, si voleu farem una sessió del carro. Que el carro aquest té... Encara li hem de fer 4 coses. Encara li hem de... les hem de... A l'assiento l'hem de fer 4 cosetes i coses. I anar fent. I intentarem dur-ho de la millor manera. I farem una secció a dins del canal que just sigui del carro. Perquè aquí hi ha bastanta feina. Bé, aquest carro va arribar a casa nostra en males condicions, nosaltres l'hem restaurat, i el que vos deia, aquest carro el van trobar en el bar Cactus, a Cas Primo, i a Can de Mandies, un bar molt bo, i res. Aquest carro el van trobar allà, i l'amo mos el va donar. Bé, mos el va donar, a mi d'un berenar. És que l'amo és així, però, l'amo el berenar sempre ha d'estar a punt. És que dels nostres. I van trobar, el van dur fins aquí, i un pic el van dur aquí, doncs van començar a desfer-lo. Jo vaig començar a fregar els ferros, i això va ser un poc la història d'aquest carro. I la veritat és que estem molt contents de tenir-lo i d'haver pogut fer aquesta feina. Els frenos funcionen. Això vendria a ser el freno de mà, que ara hi posarem un pot de gasoil, perquè el gasoil també ajuda a que les coses... Això seria tot. Això ho utilitzàvem quan havíem d'aparcar per una costa per avall. O quan el carro els hi guanyava, que duia molt de pes. Quan duia molt de pes a darrere, carregat, i la bici li guanyava i partia per endavant, frenaven amb això. I el carro frenava i la bici tenia més bon fer feina. I això era un poc perquè ho feien servir. Jo, quan ho vaig veure, deia, per què és això? I després m'han contat històries de què havien passat, en les bicis, de que un en les pomes que va deixar el carro i la bici i tot. No va ser gràcies a això, que la bici li va partir, i el carro també va partir tot, i ell estava de dins, i les pomes també. Així que això va ser un poc la història d'aquest home. Bé, això ara ja... On hem acabat el gasoil, n'hauré d'anar a cercar més. I res, espero que vos hagi agradat. Au i doi! Au i doi! Au i doi! Au i doi! Adeu! Moixito. Psst, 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 psst. La Mel. Meleta. Mel.
Així tot.